Hernaiz patrocina este informativo. La rebaixa fiscal finalmente será posible a Gandía. Visita al polígono Alcodar de Gandía del conseller de Economía Sostenible. Unes 800 personas participen en el Día del Confrare. L'Ajuntament de Gandia reduirà la previsió d'ingressos en 1,9 milions d'euros en el pròxim exercici fiscal, amb una disminució en el percentatge d'alguns dels principals impostos de la ciutat. D'esta manera baixarà fins a un 5% l'IBI per a rebuts que estiguin domiciliats, una reducció del 2% en l'impost de vehicles de tracció mecànica i un altre 2% de disminució en l'impost de recollida de residus sòlids. Esta menor pressió fiscal està condicionada al fet de que l'Ajuntament de Gandia es mantinga en la senda de la correcció de l'important deute que encara arrossega, encara que el Ministeri d'Hisenda considera que ha arribat el moment d'obrir la mà perquè els indicadors i el compliment de les mesures del Pla d'Ajust situen a l'Ajuntament de Gandia com un alumne avantatjat, com ha assenyalat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Per què rebaixem en un 5% l'IBI? Perquè és el marge que ens ha aprovat el Ministeri, que ens permet complir en totes aquestes obligacions, reduir el deute per a fer-lo compatible amb les inversions i refinançar el deute financer aprovat enguany. El govern aplicarà una rebaixa del 2% de l'impost de vehicles de tracció mecànica als rebuts domiciliats o que es domicilien abans del 31 de gener de 2023. La flexibilització del Ministeri respecte a Gandia també permetrà l'aplicació de bonificacions especials, amb una reducció de l'impost de construcció de 95% quan es tracte de la instal·lació d'energies renovables, la reducció de l'IBI per a famílies nombroses o monoparentals, que poden arribar al 90%, així com altres bonificacions en l'impost de vehicles de tracció mecànica per a cotxes qualificats com eco o de zero emissions. Les mesures també contemplen un recàrrec del 50% en el rebut de l'IBI a aquells grans propietaris que tinguin més de 10 habitatges a Gandia, a més de 2 anys, sense llogar. Es tracta en definitiva d'afavorir que aquests immobles entren en el circuit de lloguer d'habitatges. Tenim un enorme problema de vivenda buida en Gandia i el que perseguim amb aquest recàrrec especial és mobilitzar les vivendes buides de la ciutat de Gandia en el cas de tenedors que les tenen desocupades des de fa més de 2 anys. Seran pocs, especialment de grans entitats. Aquestes mesures han estat consensuades en el Fòrum Socioeconòmic, celebrat al Consistori Gandià. El vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, assegura que ha arribat el moment de retornar a la ciutadania el sacrifici que ha fet durant aquests anys. Pel que fa al portaveu del PP, Víctor Soler, s'ha felicitat en general per aquestes mesures, atès que els populars des de fa anys reclamen la baixada d'impostos. Hem aconseguit tornar a cada ciutadà una part del sacrifici que han estat fent. El primer que vull fer és donar l'agraïment a l'equip de govern i especialment en la figura del seu alcalde, perquè quan les coses es fan bé, quan hi ha un marc de diàleg transparent, de participació, de cooperació, en aquest cas amb l'oposició, doncs podem fer grans acords de ciutat que són positius, en aquest cas per a la nostra societat. També s'han mostrat favorables a aquestes accions els representants sindicals, el secretari de Comissions Obreres, Andrés Bermejo, així com el seu homòleg d'UGT, Raúl Rosselló, a més del president de la Federació d'Associacions Empresarials de la SAFOR, Juan Pablo Tur. Vam apoyar aquesta proposta, hem apoyat aquesta proposta, crec que és necessària. Posem un segon condicionant, i és que siga possible seguir exercint les polítiques econòmiques i de recolzament a la ciutadania. Aquesta unitat, quan tots anem en una direcció, és un orgull formar part d'aquest fòrum. El conseller d'Economia Sostenible i Sectors Productius, Rafael Climent, ha acudit avui a la SAFOR per a conèixer com funciona una de les empreses capdavanteres de la comarca. Climent s'ha passat per la fàbrica de Vasor Elèctric, en el polígon Alcodar de Gandia, una mercantil que es dedica a l'elaboració de sistemes de conducció de cables per a obres d'enginyeria, una empresa que s'ha convertit en líder de la fabricació d'aquest producte tan específic. Rafael Climent també ha conegut de la mà dels empresaris un projecte que s'ha convertit en realitat, i és que l'Associació d'Empresaris de la SAFOR, AES, i la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR, FAES, han constituït la Comunitat Energètica Polígon Alcodar, una de les primeres iniciatives d'Espanya que ha implantat aquest model d'autoconsum col·lectiu d'energies renovables en una àrea industrial. Carlos.
Premi Grupo Radio Gandia en la categoria de Cultura Popular per a la Festa de Moros i Cristians d'Oliva. Hem parlat amb el president de la Federació de la Festa, Òscar Prieto, i hem recordat l'evolució de la festa, que és molt més que això. És una manifestació cultural amb diverses activitats que ho demostren al llarg de l'any. I fins a l'any 2025 seguirà treballant la comissió creada pel centenari per tal de posar en valor una festa declarada d'interès turístic autonòmic i que, a més, compta amb una rica producció musical que identifica la Festa d'Oliva, com també ho fan actes com el Desembarcament, un col·lectiu, el de Moros i Cristians d'Oliva, que reben este premi més que satisfets en ser la categoria de cultura popular. Nosaltres som una associació, no? I evidentment festera, però també tenim un aspecte, una part de caràcter cultural. Val? Per això doncs, manegem exposicions, conferències, i al final crec que el que diem sempre, no? que la nostra festa traspassa la catalogació de festa per ser una associació cultural diversa que pot exposar molt més que qualsevol xaranga en el carrer, crec que quan el reconeixen un poc la teua trajectòria, no? La feina que has fet en els últims anys, és de veres, tot i la pandèmia, però que ja era algo que estava pensat el poder fer, crec que consolida la idea que tenim gran part dels festers que com a associació cultural també tenim coses que oferir. En la prèvia a la gala dels Premis Grup Radio Gandia coneixem el guardó en la categoria Cultura, que ha recaigut en l'equip gestor del Palau Ducal pel treball que realitza en l'organització i desenvolupament de les activitats culturals en aquest edifici, que va més enllà de les visites i difusió del patrimoni i de la seva història. Un contenidor cultural que adquireix major importància en aquest any jubilar de Sant Francesc de Borja i en el qual estan pendents una sèrie de projectes importants de millora. Entre ells, la remodelació de la façana de l'armeria, que en breu començarà a materialitzar-se, així com dignificar l'espai que s'utilitza avui en dia com a botiga del Palau Ducal, a més de renovar la il·luminació de la sala de Sant Miquel. Respecte al Saló de Corones, també precisa d'una intervenció urgent, atès que hi ha vigues de fusta afectades que han fet que siga necessari apuntalar-les en la zona que dona al pati d'armes. Així ho ha indicat la directora del Palau Ducal de Gandia, Balbina Cendra. Ja duem anys darrere d'una sèrie de projectes que en breu van a començar a materialitzar-se, com són la façana de l'armeria, que la tinc quasi darrere de mi, justet aquesta façana, la tenda, que ja necessitem una renovació, tindre una tenda de museu, com el que ja fa temps que demandem, i la il·luminació de la sala de Sant Miquel, una de les sales que ha passat més desapercebuda, però que realment és una de les més importants. Pel que fa a la possibilitat de situar en la tercera planta d'aquest edifici nobiliari unes noves instal·lacions museogràfiques, recorda Cendra que tot ja està disposat, a falta únicament d'habilitar uns nous accessos al Palau Ducal, tal com estableix la llei. Esta qüestió està que estem pendents d'un cost d'accessos. La tercera planta està acabada, en 2010 es va dur a terme esta obra. La tercera planta està acabada, però li falta un cost d'accessos degut a que si ampliem l'aforament de l'edifici, es deuen d'ampliar també les eixides d'emergència, els accessos, això per llei. Llavors no podem obrir-ho al públic perquè no tenim aquest cost d'accessos i aquest cost d'accessos, al igual que el Saló de Corones, pues, poquet a poquet. Les coses de Palacio van despacio. La Junta Major de Germandat celebrava ahir diumenge el Dia del Confrare, una jornada de convivència entre totes les germandats que serveix també per a recaptar fons per a acció social. Aquesta jornada de convivència tornava a la seva ubicació habitual en el Passeig de les Germanies i comptava amb activitats per a tots els públics, des de jocs infantils fins a actuacions musicals, passant per un menjar popular amb arròs al forn o el tradicional mercader solidari. Les Falles de Gandia van viure este cap de setmana dos dels actes més importants de l'any que marquen l'inici del curs faller. Ens referim a les presentacions de les Falles Majors de Gandia que van poder seguir en directe des de Telesafor. El divendres va ser el torn de la Fallera Major Infantil Maria de Sant Félix, que enlluernava amb el llampàs dibuix Fallera Major Infantil de Gandia, en aquest cas en color carib. Un dels moments més emotius de la nit va ser el manteniment que li va oferir el seu oncle, Antonio Colomina, que li contava un conte i li animava a gravar-se a foc cadascun dels moments d'aquest any. Avui tornem a estar ací, al teu costat, cadascun carregat amb tubs de pintura de diferent color. Uns el roig, uns altres el blau, el taronja, altres colors no escrits, però ens tindràs al teu costat per a continuar pintant eixa obra magnífica.
I ho farem perquè tu ens has proporcionat els pincells i la paleta on mesclar-los per aconseguir combinacions harmonioses, fins i tot mescles impossibles, perquè tu fas possible, en la teua predisposició, per la sensatesa i maduresa que irradies malgrat la teua joventut, que no siguen permesos els tristos grisos. Maria va ser l'encarregada també de posar les bandes a les xiquetes que li acompanyaran en la seva cort d'honor. Com és habitual, la Fallera Major Infantil va rebre les visites de les reines de falla i presidents i presidentes infantils del pròxim any, així com dels cossos de seguretat i representants d'altres poblacions, entre elles Sogorb, Jumella, Alzira, Borriana, Dénia, Sagunt, Sueca, Torrent i Sàtiva. Així d'emocionada es mostrava Maria de Sant Félix després de la presentació, que destacava dos moments especials de la nit. Jo em quedaria en tota, però si tinc que elegir, suposo que en la del mantenidor i les bandes. Has plorat molt, eh? Ja, he plorat un poquet. L'acte va servir també com a comiat de la Fallera Major Infantil de Gandia, Clara Tortosa. El dissabte la protagonista va ser Marta Millet, que amb el llampàs dibuix Fallera Major de Gandia, en color púrpura imperial, va saber guanyar-se al públic amb la seva naturalitat. Marta va gaudir de moments molt especials, com el manteniment del seu padrí, el professor Pepe Romero, qui va recordar la seva passió per l'art i les falles. Que van ser els Ribes, família molt relacionada amb les falles, els que la van iniciar en un recorregut a través de les persones, experiències i números, que avui i ara em fan estar així, acompanyant i aclamant aquesta dona que coneix de sobra la naturalesa efímera de l'art, la naturalesa efímera de la festa i la naturalesa efímera de la vida. Un altre dels moments importants de la presentació de Marta va ser el jurament de recompenses. Es va entregar el xesmil de plata al faller Àngel Banyuls, que forma part de la Federació de Fallers, més de 50 xesmils d'or, i finalment el xesmil de diamant, que va recaure en el faller Jesús Sancho de l'Avinguda República Argentina. Marta comentava als micròfons de Telesafor que mai va imaginar que aquest dia arribaria. Quan era menudeta, tots ho han somiat alguna vegada, però de vegada, de veritat que des de que sóc major, més adulta, no m'ho havia imaginat mai en la vida, no. Per la seva part, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, assenyalava que aquests regnats són un regal per a la ciutat de Gandia. Bueno, que disfrute cada moment. Pot ser un tòpic, però no ho és. L'any passa molt ràpid i és de veres que cada moment és inesborrable. Tots els records, les escenes del que vaig a passar a partir d'ara, que les guarde, perquè a més van a ser el regal que ella fa a la ciutat, igual que ahir la Fallera Major Infantil, fan un regal a Gandia i Gandia els correspon amb un any que queda com a part de la vivència de la festa i que sempre és un any que es guarda en la memòria. Molt emotiva va ser també el comiat de Cristina García com a Fallera Major de Gandia 2022, qui no va poder contindre les llàgrimes. 10.335 euros recaptats ahir a la Run Càncer Gandia i sols amb la venda de dorsals. Per tant, aquesta quantitat augmentarà considerablement gràcies a altres donacions i a la venda de material elaborat en els diferents tallers organitzats des de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Una quantitat recaptada gràcies a la participació de quasi 3.000 persones en aquesta Run Càncer Gandia que partia des de la plaça Prado, un espai que es va convertir en una gran festa per la vida i que mostrava una marea rosa que varen poder viure en directe en Telesafor. 10.335 euros recaptats sols amb la venda de dorsals, el que ens du a parlar d'una quantitat acumulada de 250.000 euros 583. Des de l'organització es mostren més que satisfets amb aquesta quantitat que demostra la solidaritat ciutadana. Pues como todos los años, espectacular. La verdad es que lo que veíamos antes, la plaza ha sido color rosa, no ha habido otro color aquí, ha sido rosa solidario y, sí. y vamos, espectacular, como siempre. Maribel. Jo l'únic que puc dir que gràcies a tots vosaltres, als que han participat, els que han col·laborat i a tota Gandia perquè és solidària 100%. El Club de Futbol Gandia aconseguia una nova victòria este cap de setmana front al filial del Hèrcules Club de Futbol, equip històric que precisament el divendres
complia 100 anys de vida. En un partit en els que els d'Adrià Ferrandis eren completament superiors durant pràcticament els 90 minuts, la victòria era per 2-1, amb gols de José Carlos en la primera meitat i de Gorcha en la segona part. Els dos s'anotaven d'una forma prou semblant. Després d'una treta de córner perfecta de Juanma en els dos casos, en primer lloc, José Carlos des del segon pal tirava el baló directament dins a les xarxes de la porteria defensada pel conjunt alacantí i en la segon part Gorcha en el primer pal pegava una cabotada perfecta per a superar el porter de l'Hércules Club de Futbol. Ja en el minut 95 un gol del conjunt d'Alacant posava un poc d'emoció a l'encontre que finalitzava amb eixe 2-1, segona victòria consecutiva del Club de Futbol Gandia i que continua pujant puestos en la classificació del grup 6C de Tercera Ref. Jota Arnaiz ha patrocinat este informatiu.